Són les 9:28. El convidat avui a l'entrevista del dia és Joan Laporta, president de Democràcia Catalana i impulsor de la candidatura Solidaritat Catalana per la Independència, amb qui farem un repàs a l'actualitat política. Però d'entrada, Ariadna, com sempre, li traslladem la pregunta del dia. La disgregació de l'independentisme català li restarà força política? Bon dia, senyor Laporta. És la pregunta que plantegem i jo, pel que veig ara mateix en el marcador, un 83% de l'audiència diu que sí. Vostè què respon? Doncs esperem que no resti força política a l'independentisme i, per tant, doncs, el que sí que confiem és que hi hagi el màxim d'unitat possible. És una esperança o és una convicció? No, és una esperança que s'ha de lluitar per la unitat i que encara hi ha temps perquè a l'independentisme anem units. Si això no succeeix, doncs esperem que no resti força. Encara hi ha temps perquè vagin units amb reagrupament? Bé, amb el que fa referència a la coalició de Solidaritat Catalana per la Independència estem sumant i saps que demà tenim unes primàries a les que s'elegiran les llistes, no? En aquest sentit, doncs, nosaltres ens sotmetrem als que diguin els militants, perquè entenem que és l'elecció directa la manera més democràtica de configurar les llistes, respectant totes les altres maneres de configurar aquestes llistes que tenen altres partits i que s'ha de respectar. Si hi ha diverses opcions que volem el mateix, tenim el mateix objectiu, doncs procurarem cercar la unitat, sí. Què és el que s'ha separat fins ara? Ho dic perquè diumenge passat vostè es reunia amb el senyor Carretero, amb una reunió més o menys secreta. Se n'havia parlat molt, finalment es troben aquest diumenge. Què es van dir? Home, amb el Joan Carretero hi ha molt bona relació, jo crec que hi ha molta afinitat personal. El que sí que hi ha una controvèrsia en quant al procés per configurar aquestes llistes. Reagrupament ja té fetes les llistes arran d'una assemblea que van celebrar, i la coalició de Solidaritat Catalana per la Independència, demà, a les primàries, doncs, configurarem aquestes llistes per la via de l'elecció directa. Aquí és on entra la controvèrsia, perquè vam demanar a reagrupament que es sotmetessin a les primàries, que trobàvem que ens legitimava més, ens donava més força, i respectant l'opinió d'en Carretero i la cúpula de reagrupament, doncs, van considerar que no ho havien de fer. És respectable, nosaltres anem fent el camí, i esperem que, com vam dir, hi haurà unes estratègies paral·leles, confluents a l'hora de la campanya. No sé què creu d'aquestes persones que apunten una teoria, i és que justament quan a Catalunya hi ha un sentiment independentista, segons les enquestes, molt fort, el més fort dels últims anys, pugui passar que justament el fet que vagin les tres candidatures que actualment hi ha, Esquerra, Solidaritat i Reagrupament, per separat, això pugui fer que al Parlament aquesta força no es vegi representada, aquest sentiment? Jo estic convençut que es veurà representat perquè l'independentisme cada cop és més fort. Nosaltres, de fet, hem intentat fer una coalició, ja no només amb Esquerra, Reagrupament, tots els moviments socials, tots els ciutadans de Catalunya que pensin que hem de declarar unilateralment la independència del Parlament de Catalunya a la propera legislatura, perquè la sortida de la crisi, la solució al nostre empobriment econòmic, identitari, nacional, és la independència. Aquesta és la solució. És que Catalunya sigui un estat en el si de la Unió Europea. Amb això coincidim i hem parlat amb Convergència i Unió, amb els partits que tenen representació parlamentària, amb Esquerra Republicana, amb Reagrupament, amb tota hem fet una crida als militants d'aquests partits que són independentistes i que pensen que ara el que necessita el país, i és una obligació pràcticament que tenim els ciutadans, és lluitar pel que és nostre. A partir d'aquí hem intentat la unitat, no s'ha produït, i el que cal és fer una proposta seriosa explicant el que pensem que necessita el país, que és la independència, i és el que farem a les properes eleccions. Senyor Laporta, a banda de la independència, que està clar que és el que vostès creuen que necessita el país, què més necessita? Perquè independència no és ideologia. El seu partit, i per exemple en les últimes hores Puigcercós ho ha dit, ell en aquest cas el situa en un independentista del centre-dreta. On se situa Solidaritat? Mireu, Solidaritat se situa en la línia de defensar i promoure la independència de Catalunya, i el nostre compromís és treballar en el Parlament de Catalunya perquè la propera legislatura es declari unilateralment la independència. Per què? Perquè pensem que cal un major benestar pels ciutadans, i l'única manera d'aconseguir-ho, per molt que ens expliquin els altres partits polítics que poden tenir la seva ideologia, que ja hem vist on ens ha portat, per molt que ens ho expliquin, l'única solució per un major benestar dels ciutadans de Catalunya és que siguem un estat en el si de la Unió Europea. I que s'acabi amb l'espoli fiscal que estem patint any rere any de més de 22.000 milions, que representa el 10% del nostre producte interior brut. Amb això podríem
incrementar un 50% la despesa social pública, podríem duplicar la inversió que es fa en infraestructures, podríem duplicar perfectament la despesa que es fa de donar suport a la competitivitat de les nostres empreses, podríem rescatar els peatges, podríem fer polítiques fiscals d'ajudar les rendes més baixes, reduint l'impost sobre la renda, reduint l'impost de societats al 20%, que generaria uns beneficis a les nostres empreses, tant del sector industrial, als pagesos, al comerç, al turisme... En fi, aquí el que cal és això, i el que vol Solidaritat Catalana per la Independència, el que farem a l'esforç d'explicar als ciutadans els avantatges de que Catalunya sigui un estat, això és el que farem, independència, major benestar dels ciutadans i una regeneració de la classe política. Perquè a mi poden dir ja el que creguin que han de dir, però ens han portat els actuals polítics amb una crisi econòmica, amb una crisi d'identitat, amb una crisi del que fa referència a la nostra cultura i amb una crisi d'identitat nacional. És per aquesta situació que vostè em descriu que, si bé el 2004 vostè deia que no li interessava la política, que n'hi havia ofert i que no s'hi veia, ara 2010 ja està? I a més, amb la pretensió de ser candidat a la Generalitat de Catalunya? Sí. El 2010 he decidit fer el pas a la política perquè m'estimo Catalunya i perquè penso que és l'obligació que tenim els ciutadans de Catalunya de bastir un present i un futur pròsper. I en aquest sentit veig que els nostres polítics, els nostres representants polítics, ens han portat amb un atzucac que no té sortida. Alguns encara van defensant la via autonomista com la solució, quan la sentència del Tribunal Constitucional ha liquidat l'autogovern de Catalunya, i afortunadament ha fet que molts catalans i catalanes obrin els ulls i vegin que l'única forma de progressar i d'avançar en aquest país és que Catalunya sigui un estat en el si de la Unió Europea. A mi això m'ha convençut perquè a més penso que s'està jugant amb el pa dels nostres fills i com crec que és l'obligació de tot pare al lluitar perquè els fills tinguin un futur millor, doncs és el que estic fent. És des de la sentència del Tribunal Constitucional que Joan Laporta és independentista? No, Joan Laporta és independentista des que té ús de raó. Perquè m'han educat en el catalanisme i en aquest sentit tenia un pare que ja ho era. Però el pas a la política l'he fet a partir d'una sèrie de reflexions. No m'havia plantejat feia temps perquè tenia unes altres responsabilitats i quan he acabat aquestes responsabilitats he pensat, i sobretot arran de la manifestació del proppassat 10 de juliol, en el que més d'1,5 milió de catalans, 1.200.000 catalans, van sortir al carrer cridant independència. Penso que s'havia de donar una resposta política a aquest moviment i els actuals partits polítics, els que deien que defensaven la independència han abandonat ja el treballar per aquest objectiu i per tant crec que s'havia de donar resposta política a aquest 1.200.000 de ciutadans que vam sortir al carrer cridant independència. És el que ha fet Solidaritat Catalana per la Independència i buscar l'acció política, la resposta política a aquesta manifestació. Evidentment va ser majoritari, però també és just dir... majoritari. Jo vaig ser-hi, jo no sé si vostè va ser-hi, però... Sí, i vaig ser a més fent la retransmissió per aquesta casa i sé que vostè també hi era. Li puc assegurar, jo hi era, i li puc assegurar que no vaig sentir crits contra el Tribunal Constitucional, a favor de l'Estatut. Allà es cridava independència. I crec que el poble de Catalunya hi ha reaccionat perquè només depèn de nosaltres i, a més, només ho podem fer nosaltres el defensar que és nostre. No podem esperar que propostes que venen de fora o de partits que ja han renunciat al defensar el que és nostre ens donin la solució. Tenim el dret a la felicitat. Catalunya té el dret a la felicitat i, a més, la forma d'aconseguir-ho és tenir la plenitud nacional per poder administrar amb plenitud els nostres recursos. Vostè, per tant, amb aquesta lectura que fa, està convençudíssim que tindrà representació al Parlament. Sé que vostè va dient anem sumant, no em poso xifra de diputats, però algun barem deu tenir. No, miri, perquè les enquestes depenen molt del moment en el que es fan i depèn de qui les fa. Jo he patit enquestes en el decurs de la meva vida que m'han sobtat bastant, perquè em donaven 0% de possibilitats de guanyar les eleccions del Barça el 2003, per exemple. Ara també pateix amb les enquestes? No, gens ni mica, perquè a més les enquestes ens donen uns resultats favorables, cada cop aquest moviment agafa més força. És evident que després de les consultes sobiranistes que han votat 600.000 catalans i catalanes per la independència, doncs això tindrà una traducció a les properes eleccions i a més és evident que després de la manifestació de 1.200.000 persones al carrer al Passeig de Gràcia de Barcelona, doncs hi haurà una traducció
política, i per tant estic convençut de que Solidaritat Catalana per la Independència aconseguirem d'una vegada per totes que el poble entri al Parlament. Acabarem amb el corporativisme polític i acabarem amb un blindatge que hi ha d'aquest Parlament que s'ha convertit en un Parlament que no té contingut polític. Aquest partit que vostè, juntament amb altres persones, impulsa, té al seu costat també a López Tena i a l'Oriol Beltrán, neix precisament d'aquestes consultes de just fa un any a Marenys? Neix de tot allò que va passar? Sí, és conseqüència, és la resposta política, és el que li deia abans, és la resposta política de tot un procés. Per tant, és aquell partit que deien que naixeria a partir d'aquelles consultes que començaven? En aquell moment no estava diguem-ne, previst. Ha sigut conseqüència lògica i natural de tot aquest procés que el poble de Catalunya ha reaccionat davant d'aquesta, diguem-ne, situació que ens han sotmès d'avassallatge i aquesta atmosfera narcotitzant que ens estan portant els nostres representants parlamentaris. Pot ser que arribin al llindar i que tinguin... Ens posem en diferents hipòtesis, entrin al Parlament, però que no tinguin representació suficient i estiguin en el grup mixt. Vostè s'hi veu? Jo el que m'hi veig és amb els meus companys de partit, amb l'Alfons López Tena i amb l'Oriol Bertran i d'altres que es presenten com a candidats, per cert, demà a les primàries de les que fèiem referència, que animo als militants de la coalició Solidaritat Catalana per la Independència d'anar a votar demà a les primàries, perquè això ens legitimarà i ens donarà molta força. Quanta gent pot votar demà? Demà poden votar al voltant dels 17.000 militants. I esperem una participació, en aquests casos les referències són a reagrupament, a l'Assemblea van haver-hi 1.200 assembleistes i al darrer Congrés d'Esquerra Republicana van haver-hi 3.000. O sigui, si superéssim aquesta xifra jo crec que seria veritablement un gran èxit, no? Perquè nosaltres hem començat el 27 d'agost, el 27 de juliol, donant resposta a aquella manifestació a la que fèiem referència. Jo m'hi trobo al Parlament perquè estic convençut que tindrem representació parlamentària, les enquestes així ho diuen, i a més, sap què passa? Que tinc la percepció que la ciutadania veu que, com estem explicant la veritat, i a més estem fent pedagogia de la situació en la que ens trobem, d'espoli fiscal, de crisi, d'empobriment democràtic, d'empobriment identitari, d'empobriment econòmic, estem explicant la veritat, i a més la reacció amb certa agressivitat que s'està produint vers els nostres plantejaments és la prova que anem bé, perquè darrerament ja ho començo a notar, hi ha alguns mitjans que tenen com a missió el censurar la veritat, i a Catalunya crec que ja ha arribat l'hora que el poble conegui la veritat.